La mà que busca! Ja estic ací. Me'n vaig, adeu. On vas, Novita? A l'entrenament, si no el gegant es posarà fet un bou. Oh, no oblides una cosa. Li havies promès a la mare que li ensenyaries l'examen de matemàtiques que el mestre t'havia de tornar avui. Ai, tens raó, és horrible. Què puc fer? Hola, un 0. Si el vera la mare, segur que... Novita! Però si no vaig a l'entrenament... Novita! Ai, què puc fer? Ja ho sé. Amagaré l'examen i me n'anirà a l'entrenament. Ja està. Fins després. Novita, ¿ya estás así? Doraemon, vine un moment. Sí. Què vols? Què passa? Mira, és que voldria que m'ajudares a buscar una cosa. Clar que sí, mare. No hi ha cap problema. Digues quina cosa és. Vine amb mi. Fa uns quants dies vaig amagar un sobre marró en esta habitació, però ara no hi ha manera de trobar-lo. No et preocupes. La mà que busca! Tu només has de dir-li allò que vols que busca i la mà ho trobarà. Busca el sobre marró que ha perdut la mare. Pero sí, pero sí, pero sí, pero sí, pero sí, pero sí, así. Que bé, ja l'has trobat? Vaja, estava així. Pren, mare. Gràcies, Doraemon. De res. Dins vaig guardar uns dinerets que havia estalviat en secret. Encara sort que el pare no els ha trobat. Pots menjar-te els pastissets que hi ha en la cuina, Doraemon. Gràcies, mare. Novita? On està Novita? Ai, ha anat d'un pèl. Sort que he pogut escapar. He d'anar al riu. Ui, ostres, és Shizuka. Hola, Shizuka. Hola, Novita. Què fas així? Busqué una cosa. Quina cosa? L'agulleta en forma de flor que em va regalar de Kisugi per al meu aniversari. ¡Feliz aniversario, Shizuka! Felicitats! Shizuka! Este regal és de part meua i de Suneo. Moltes gràcies. A veure què és? Ai, que bonica! T'agrada? És una camisa hawaiana. Amb el logotip de la botiga de mamade. Sí, és veritat. Takeshi Suneo, moltes gràcies. Felicitats, Shizuka. Pren, este és el meu regal. Espero que t'agrade. Gràcies. Ai! Una agulleta en forma de flor. Ostres, que bonica! Caram, de Kisugi, tens molt bon gust. No espera tant. De Kisugi la portaré amb molt de gust. M'alegre que t'hagi agradat, Shizuka. Ala, i ara menjar-se el pastís! Sí, sí. Espereu un moment. Novita encara no li ha donat el seu regal, veritat? No, no patiu, si no és res. Però què dius, fava? Trau-lo ja! Sí, que volem menjar-nos el pastís. Aprèn. Ai, moltes gràcies, Novita. Quina il·lusió. A veure què és. Una calavera? Quin gust que tens! És molt bonica. Moltes gràcies, Novita. Jo pensava que m'havia caigut per ací. No recordes on l'has perduda? No, avui me l'he posada per anar a escola i recorde que la portava fins a la 5a classe, però quan he arribat a casa ja no la tenia. He pensat que potser m'havia caigut pel camí i per això l'estic buscant així. I ara he d'anar a classe de violí. Bé, tranquil·la, jo m'encarregue de buscar-te-la. Ai, però és que... No et preocupes, et promet que te la trobaré. És que em sap molt greu. Shizuka, has vist l'hora que Oh, és? és veritat! Ves-te'n que faràs Ai, tard. però és Va, que- afanya't! Ui, i ara com trobo jo l'agulleta? Ja ho sé, està més clar que l'aigua. Doraemon! Ui, si torne ara... Novita, l'examen! He d'anar en compte. No, mi, no, per favor, així no. Doraemon, Doraemon... Ai, vaja, quin esglai. Tranquil, que sóc jo. Per favor, Doraemon, deixa'm l'aparell d'adés. L'aparell d'adés, però per a què el vols? És que... Ja ho entenc. D'acord, el deixem. Gràcies. Ai, eres molt bon, xiquet. Sabent que és el regal que de Kisugi li va fer a Shizuka per al seu aniversari... Ui, em fas plorar.
I tu a mi per poc també. Ara buscar l'agulleta de Dekisugi. No vull dir l'agulleta de Shizuka. Buscar, buscar. Per ací, per ací. Anem. Que vaig a bé. Per ací, per ací. Per ací, per ací. Què fem en l'escola? Sí, per ací. Ah, allí està. Ací, ací, ací. Que bé que l'he trobat. La Shizuka es posarà molt contenta. Ei, Novita! Gegant! Sort que t'he trobat, ara me n'anava cap a ta casa. De veritat? Sí, és que sense tu no podem entrenar, saps? Ah, però és que ara no puc, no porto el guant. Tranquil, home, per a recollir les pilotes no et fa falta. Ai, ostres. Vinga, vinga, vinga! Sí! Tu, Novita! Què vols? Arreplega bé les pilotes. Sí! Ai. Vinga, vinga, 1000 llançaments! Ai, és meua! Ai, on està? Ai, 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 ai! Però què passa, sí? Novita, afanya't, que ja no ens queden pilotes. És impossible trobar-les! Però això no és cap problema. Busca les pilotes. Buscar, buscar. Per ací, per ací. Ja n'has trobat? Gegant! Què és això? És una pilota de golf. Les de beisbol són més grans. Per ací. Ei, gegant! No, és una pilota per a la platja. Les pilotes de beisbol són més Per dures. ací. No, no estem buscant una birla. Qui t'ha dit a tu que busques una cosa així? Ai! N'he trobat una de veritat. Ah! Què he fet, ai? Novita! Ah! Hola, Novita, has trobat la meva agulleta? Encara no. Gràcies de totes maneres, ja la buscaré jo mateixa. Adeu! Adeu! Ací, ací. Calla ja! Li demanaré a Doraemon que l'arregle. Doraemon! No està així. He d'arreglar-la jo mateix. Bé. Ai, la cola no serveix. M'és igual, em rendís. Li diré a Shizuka que no l'he trobada. A més, és el regal que li va fer de Kisugi. Què deu haver fet amb la calavera que li va regalar jo? Aniré a demanar-li perdó. Casa dels Novi, digue'm? Ah, senyora Minamoto. No, Novita encara no ha tornat. Què? Tampoc ha tornat la seva filla? Vaja, sí que és per a preocupar-se un poc, sí? Ostres, és horrible. Deu estar buscant encara l'agulleta. M'he d'afanyar. Ai! Doraemon, has d'ajudar-me. Què passa? Mira, és l'agulleta de Shizuka. Li l'he trencada jo. Doraemon, pots arreglar-la? Clar que sí, cap problema. El mocador del temps. Oh, gràcies. Anem a tornar-li la Shizuka. Sí, Espera! què vols? A més, ta mà la trobarem de seguida. Tens raó. Busca Shizuka! No està. Així tampoc. No està en cap lloc. I la mà no la troba. Eh? Això significa que Shizuka ha recorregut tot el barri. Shizuka. Ah, i potser està en l'escola. Shizuka! Novita, Doraemon! Encara sort que estàs bé. Pren l'agulleta que buscaves. Ai, vaja, moltes Perdona'm, gràcies, Shizuka. En realitat fa temps que l'havia trobada, però se m'ha caigut a terra i s'ha trencat. Ho sé molt, de veritat. Has caminat molt buscant-la. He hagut de demanar-li a Doraemon que l'arreglara. Perdona. Ai, que bé, moltes gràcies, Novita. Ah. Et vull, Novita. No! Ai! Adeu! Adeu! Ai, és la calavera! La porta! És veritat. Que bé, ai! Novita, ensenya'm l'examen.
És que no sé on l'he ficat, l'he buscat, però... Va! Pero sí. Ostres, un zero! Dai! Busca, Novita! Ai, ja! Esta no pensa perdonar-te-la. Quin xiquet. I no tens una mà que perdone? No, senyor. Vaja!